Encara avui són visibles els vestigis d'una activitat industrial que es va desenvolupar en les darreres 2 dècades del segle XIX i durant tot el segle XX, el treball de l'argila. Malgrat que aquest treball ha estat mil·lenari, en el capítol d'avui us oferim la realitat més propera en el temps. Us mostrarem des de la ubicació dels petits forns fins a les grans naus industrials, l'elecció de l'argila o processos manuals que es van desenvolupar al llarg de les 2 darreres dècades del segle XIX i durant tot el segle XX. Aquesta bòbila es va construir en Fort Hoffman el 1912. Està excavada a la terra, o sigui, es veu encara la part de la terra que el nivell de sobre era on estava. Després va anar buidant, es anava buidant l'argila per anar fent coure. Es va començar, suposo que el meu pare la va arrendar tornant de la guerra entre el 41 i 42, la va arrendar amb l'antic propietari, que era el Miquel Olivella. I després, allà al 54, 55, la va comprar. O sigui, la va fer anar uns anys, llavors la va comprar, i llavors ja la va modernitzar una mica, va posar una galletera. Una galletera és una màquina que fa els totxos amb un procés continu, no? Perquè si no, només es feia, aquí hi havia una era molt gran, i es feia a mà. O sigui, els totxos es feien a mà, amb uns motllos, s'omplien, i es feia això. I feien teules també, teules i això. Hi ha unes fotografies que encara es veu com funcionava això. El meu pare el van fer encarregat de la bòbila de Cal Magem quan només tenia 18 anys. Va estar-hi 22 anys encarregat en aquella bòbila i a l'arribar a la guerra, a l'acabar la guerra, es va decidir plantar-se pel seu compte. Llavors, doncs, ajudat pel meu germà, que era molt jovenet, i, bueno, pel meu germà i per tota la família, perquè inclús la meva mare i la meva germana remaven totxos en aquella època, no? Tot començament és molt difícil. I va començar primer amb un forn d'obra petit d'aquests artesanals, però ja d'entrada va comprar 2 màquines, una premsa per fer totxos massissos i una màquina per fer totxos foradats. Són 2 màquines que les guardem com a relíquia en un museu familiar i que inclús el meu germà les fa funcionar. Però doncs ell va anar fent de mica en mica i al final, l'any 1956, ja va aconseguir construir una bòbila que consisteix en un forn Hoffman alemany. Els forns d'obra i les bòbiles poden arribar a produir els mateixos tipus de producte. Tan sols els diferencia la quantitat produïda. Mentre que els forns en fan relativament poca, les bòbiles acostumen a tenir grans produccions. En els llibres de la matrícula i la contribució industrial, localitzats a l'Arxiu Comarcal, hem trobat les referències dels fabricants de teules que tributaven a Vilafranca a partir de 1880. Per una població de 6.656 habitants a la vila, hi havia fins a 8 fabricants de teules: Vicenç Dalmau, Pau Valls, Domingo Albareda, Jaume Casanovas, Salvador Figueres, Jaume Sallarès, Josep Ferrer i Josep Trius. Tots ells eren forns de menys de 50 metres cúbics. Nosaltres teníem tot el procés controlat, diguéssim, a la rajoleria del carrer Progrés, i l'únic que no hi havia allà era l'argila, i l'argila aleshores veníem a buscar-la aquí. Inicialment es venia amb carro i amb pic, es feia una sessió, diguéssim, de sol a sol durant un dia amb carros i gent aquí treballant amb pic, carregant els carros i descarregant allà l'argila, que després ens permetia treballar durant unes setmanes. Aquesta zona era una zona que a finals del segle XIX es van donar compte que aquesta terra era bona perquè el tren va fer una trinxera aquí, on passa la via. És que això ara ho veiem pla, però tot això era un turó. I ens l'han menjat totes les bòbiles. Era un turó i el tren va passar per dins del turó, va fer una trinxera i va passar. Llavors, els forns d'obra i les bòbiles, els forns d'obra, perquè llavors encara no hi havia bòbiles, van donar compte que aquesta terra era molt bona. Aquesta elevació del terreny s'estenia aproximadament pel vessant nord de la carretera de les Cabanyes i fins al final de l'avinguda de la Pelegrina, tot llindant amb la riera de la Doberia. A més, cal afegir-hi altres peces de terra ubicades al llarg de l'avinguda Barcelona i carretera nacional 340 a la zona coneguda com el Bordalet. En principi, nosaltres utilitzàvem l'argila d'aquesta zona que hi ha en aquest sector, que en dèiem el Coll de Bou, que era una espècie de terra soldonenca que era molt bona per fer totxo, sobretot per fer el totxo manual, i la feien servir tots els forns de Vilafranca. I d'aquí va venir que es vagin instal·lar les bòbiles en aquest sector, des d'aquí fins a l'altra banda de la via.
Aquesta terra d'aquí tenia un problema que es contraïa molt. O sigui, per exemple, per tallar una totxana de 30 centímetres, la tenies que tallar 33 amb cru i s'encongia un tros així. Problemes de secatge i es trencaven. Quan se secaven, si els motllurs no estaven ben equilibrats, es trencaven tot el totxo. Una de les altres característiques que té l'argila d'aquesta zona és que té molta calç. I és un dels problemes més greus que teníem, perquè la calç, un cop passa pel forn, passa a ser calç viva. Aleshores, les peces que sortien del forn, si tenien una pedra de calç, al mullar-les ens esclatava i ens feia malbé la peça moltes vegades. Aquí es feien tota classe de diferència d'altres mòbils, aquí es feia tota classe. Feien totxanes, feien jeros, maons prims, maons dobles, teules, bobadilles, havien fet de tot. Que teníem bastant d'èxit era amb la teula. Fèiem una teula blanca que s'exportava a França, perquè a França tota la teula era vermella. I ara que surt de França, que volia presumir de teulada diferent, comprava teules aquí. La proximitat a la matèria prima era molt important. D'aquí que la zona del Coll de Bou i el Bordalet fos nucli de concentració de l'activitat industrial. Des dels carros tirats per matxos fins a les vagonetes empeses pels raïls, encara són visibles les restes del pont i de les vies que unien un costat i l'altre de la carretera d'Igualada per on es feia d'arribar l'argila fins a la bòbila del Gener. D'altra banda, també tenim constància de que en d'altres contrades, la Granada, els Casots, el Papiol, s'hi havia arribat a portar argila fins a aquestes bòbiles. Allà hi havia vinyes, terrenos per poder comprar, però no es van posar d'acord amb els pagesos. El meu pare va comprar uns terrenys a l'altra banda de la carretera. Per anar a l'altra banda de la carretera es va fer una rampa i un túnel i es va treure molta terra de l'altra banda. Es va anar buidant, però no sé per què es va mig abandonar aquest terrer, que tenien terrer, i es va comprar uns terrenys a la Granada. I llavors la terra venia de la Granada. Després això es va anar esgotant i al final, als voltants dels anys 75 o així, es va començar a anar a buscar argila fora, a la comarca. Es va anar a buscar a la Granada, al Penedès, Sant Sebastià, als Gorgs, fins i tot es va anar a la zona de Passat Sant Martí, en direcció a la Llacuna. Llavors ja es va utilitzar l'argila, no era la terra d'aquí, sinó que era pròpiament argila. Una cosa curiosa dels terrers, que sota tenien la terra, és que anaven buidant de terra, anaven traient, es pujaven vagonetes a dalt a la fabricació, fes que arribava l'aigua, fes que arribava un nivell freàtic, i aquell nivell freàtic ja no podies tirar més avall. I el nivell freàtic aquí estava a uns 10-12 metres de fondo. Això fins allà ja no d'això més. No totes les argiles es treballaven de la mateixa manera. La barreja d'argila i aigua havia de ser controlada per l'operari i de la destresa i l'experiència en depenia el treball posterior. Bé, el procés era, en el nostre cas, una mica diferent de com es feien les bòbiles, perquè les bòbiles treballaven amb fang prensat, amb fang bastant dur i bastant eixut. En el nostre cas, doncs, s'havia de fer amb fang molt tou, era pràcticament una sopa que just s'aguantava, i per tant nosaltres el primer que es feia era omplir les basses d'aigua, s'hi tirava l'argila, un cop les basses estaven plenes, doncs es deixaven reposar 24 hores, més o menys, i aleshores baixaves allà i es pastava manualment, o sigui, es barrejava, s'acabava de fer aquesta pasta i manualment també s'omplien els carretons i s'anava cap a l'era on es feien les peces amb el mètode tradicional que es feia al cairó, que és amb un motlle. El motlle llavors s'omplia, s'aplanava, s'allisava i s'estirava el motlle i quedava la peça posada allà, però amb una consistència mínima per mantenir la forma, saps? I quan ja la peça era eixuta suficientment, aleshores s'enrimava sota cobert, diguéssim, dintre del forn, esperant el dia de la cuita. La mecanització dels processos va propiciar que els petits forns d'obra, tant verticals com horitzontals, el que es deien mines d'obres, haguessin d'evolucionar. Aquest forn del tipus Hoffman va ser un dels que més producció va donar en aquesta zona del Coll de Bou. Era un forn de forma el·líptica, amb el foc continu, que provocava que la producció no s'aturés en cap moment.
El model Hoffmann era un model alemà que es va introduir a Catalunya cap allà als anys 20. Una de les primeres bòbiles Hoffmann precisament va ser aquesta d'aquí al darrere, a Vilafranca, la Gener. També la Mascaró va ser de les primeres, però en el moment en què el meu pare va entrar a Cal Magem, doncs es va començar a construir un Hoffmann a Cal Magem. Consistia en una mina circular, més o menys en forma circular, en la qual el foc no havia de parar mai. Això procurava una producció molt més alta, ja que els altres forns eren intermitents, es havien d'omplir, buidar, assecar i tornar-hi. L'Hoffmann era continu. L'any 43, em sembla, va caure un llamp a la xemeneia. Llavors es va esberlar, es va trencar la part de dalt, i llavors doncs, es va tirar un tros. Si fixeu, encara es veu la part diferent de totxos d'allà en amunt, que es va reconstruir tota, i llavors van posar aquests aros metàl·lics perquè hi havia esquerdes. Per l'altra banda encara potser es veuen les esquerdes, perquè no s'obrís. Va quedar força bé. M'explicava el meu pare una anècdota. Dic, i com hi pujàveu a dalt per fer la xemeneia? Diu, com els pous, amb unes fustes, així a les parets de la xemeneia, hi havia uns forats. Posaven unes fustes i aquelles fustes anaven pujant cap dalt. I pujaven cap dalt. Llavors venia el paleta, el meu pare pujava, li explicava com ho tenia que fer, i al cap d'un quart el paleta ja era baix, perquè la xemeneia aquesta es belluguen. I el paleta que bellugava, agafava i s'anava avall. És una anècdota que explicava el meu pare sempre, diu que feinada de trobar un paleta que fos més valent per poder acabar de fer la xemeneia. La introducció de noves tecnologies van augmentar la productivitat, però sens dubte un dels canvis més importants va ser el del combustible. I tenim aquí dos pneumàtics que ens poden servir per explicar que inicialment el carbó, les restes vegetals de neteges de boscos, material tèxtil, residus d'indústries, van servir per coure les totxanes. Sens dubte, però, el canvi de combustible cap als hidrocarburs, aquesta font d'energia molt més neta, entre cometes, va produir un augment encara molt més gran de la productivitat de totxanes. Bé, el combustible inicialment es feien servir el que en dèiem fogots, que el que era el rebuig de la gestió del bosc que en aquell moment hi havia al país. A mesura que va anar avançant els temps, doncs, a partir dels anys 70 en endavant, doncs, també es van cremar altres rebuig, altre tipus de... Per exemple, doncs, havíem cremat el rebuig de retalls de la fàbrica de la Belcor, que era un material doncs, sintètic i que per tant tenia un poder calorífic molt gran i que a nosaltres ens ajudava, evidentment, a cremar molt més fàcilment i a ells d'alguna manera doncs, els hi treia un problema de sobre també que era el reciclatge entre cometes d'aquest material. Havíem cremat closca de pinyons, closca d'ametlla, remolta, serradures, de tot, havíem cremat, aquí havia cremat de tot. I l'últim pas ja va ser amb fuel. L'últim pas ja va ser posar el fuel, que era molt més còmode, molt més net i molt més pràctic. Ens trobem en un dels coberts que encara resten dempeus de la bòbila de Cal Mascaró. De fet, durant els anys 1980-1990 van anar tancant progressivament tant els fons d'obra com les bòbiles que encara mantenien l'activitat. Cal Pinyol, al carrer de Progrés, i Cal Magem Petit, a la carretera d'Igualada, es mantenien dins del nucli urbà. Així també les bòbiles de Cal Mascaró, de Cal Magem, de Cal Gener i de Cal Sogues van anar tancant la seva activitat. Tot i així, Cal Sogues, a Sant Pere Molanta, hi va mantenir la producció fins al 2012. En el Penedès, a l'any 70, hi havia 16 bòbiles i l'any 85, 15 anys després, només érem nosaltres. Vull dir, la cosa va ser molt forta i va crear problemes amb tots els altres, no? Vam fer un pas tecnològic amb un cert risc, naturalment, com sempre passa en aquests casos, però bé, la vam encertar amb aquesta estratègia que, per altra banda, va ser molt difícil de que l'acceptessin altres fabricants a Catalunya que volien fer una mica de tot. Inicialment doncs, les coses es feien molt a prop d'on tenies el material, la matèria primera, que era les bòbiles doncs, tenien un ús important de matèria primera i, per tant, el fet de no haver-la de traslladar i el fet de tenir la producció molt a prop d'on tenien la matèria primera era vital. Amb els anys això no va ser tan important i era més important doncs, tenir la fàbrica doncs, on t'anés més bé perquè doncs, el transport de la matèria primera no era un tema crucial i això doncs, ha quedat
ha quedat així amb aquesta xemeneia com a record, diguéssim, permanent del que havia estat el Penedès i Vilafranca en concret durant molts anys. L'any 2004, el ple de l'Ajuntament de Vilafranca va aprovar una moció en relació a l'aplicació de la Carta Arqueològica sobre el planejament urbanístic. En aquesta moció es parlava de vetllar pel patrimoni arqueològic de la vila. És paradoxal, també, que en aquesta moció es parlés inequívocament de la xemeneia de la bòbila de Cal Gener, un element que calia conservar i calia preservar. 10 anys després, aquest element continua estant en un estat lamentable de conservació.